trosset de codillet. Perquè avui... No, bueno, falta que se pone cada uno, bueno, que se van acostumbrados. Y ahora como más metros, como menos. Que tinc, massa gordo que està. Ai, senyor, com és això? Antonio diu, perquè també aquell no té tos. Si n'és a treu. Aquí tenim el caldo, netejant bé. Molt bé. El pollastre me l'han desossat i queda la carcassa. Guapa! Per tirar-me el caldo. S'han de treure totes les coses de dintre. Quan està cuita, la trituro tota amb un pímer i la torno tirant al caldo. I llavors es menja sense cebro, tu menges. No queda... Va, dues pastanagues i un carbassó. I un carbassó. I el pinat que és allà. Ara sí menja aquella mica de farina natural. Ja està, ja bullir. Ah, i sabeu què posem també? Granets d'alla. Un parell de gran tall. Que no faltin. Sí. És un desinfectant, no? Doncs mira. Després si queda sobrant els traiem. I si no els triturem també. Ja està. Quasi bé no es nota amb una olla de caldo. Això. Han quedat sobrant els alls, Això vol dir que són bons o dolents? Sí, home. Posem a 8 perquè agafi bullir aviat. Arrencada, no? Perquè arranqui. Arranca 8. I després s'ha de baixar. Ja està, i ara ja arrenca el cull.